Hola, hola, com esteu? Bon dia! Benvinguts al Tarotista Sofista! Hey! Bueno, aquí tenim preparades dos baralles de cartes de Sakura. La primera és de Clow, la segona ja és pròpiament de Sakura, quan es va transformar ella. Vale? Dos opcions. La primera és amatista i la segona quars blanc. Vale? Espero que se'm sentigui bé. Estic ficant-ho de la millor manera possible. Comencem amb la primera opció, amatista. La pregunta serà molt senzilla. Eh, la idea és què podem fer, què podem millorar de cara als següents dies, els finals de maig i principis de juny, per a que la nostra vida sigui més significativa possible. ¿Vale? Sempre la pregunta ha de ser de cara a millorar alguna cosa, no? Cara en benefici nostre, no que ens perjudiqui. Clar. Com esteu? Què conteu? Dieu-me alguna als comentaris si m'hi estic veient, si ho podeu. Perquè em faria molta il·lusió saber de vosaltres qui m'està veient, si vos interessa una cosa o una altra, perquè ara estic enfocat més en tarot, perquè penso que és el que vos agrada, però si vos agradaria més compartir més poesia, doncs també m'ho podeu dir, vale? Avui he engegat un encens perquè penso que me pot ajudar a connectar millor les energies. Ja fa temps que no ho faig. Ja el veieu aquí fumejant, és molt xulo. Ne tinc un munt de tipus. Bueno, a veure què surt l'energia actual, vale? Espera, que apartaré això, que no em molesti. Així. Mira, The Lock. Hi ha algo bloquejat, ¿vale? Estem en la primera opció, aquesta no és la que compta. The Lock vol dir el bloqueig, ¿vale? Com que hi ha algo bloquejat, que està tancat encara. Hi ha una situació que te suposa com una presó, una situació que no t'ajuda, sí? Que t'està atormentant una mica interiorment, perquè no la pots expressar, no pots avançar, ¿vale? No trobes la manera d'obrir este candau. I què necessitaries per obrir este candau? Pues més alegria en la teva vida, més florir, ¿vale? Més com que quan arriba l'estiu pues, pugues ja ser tu mateix, tu mateixa, ¿vale? Perquè potser ara mateix no pots per la feina o per altres circumstàncies, no et deixen florir, no et deixen ser tu mateix. Estàs més cohibida o cohibit. Sí? Això passa a vegades. O la situació familiar, qualsevol cosa. En aquest cas hi ha una situació en què t'atormenta. Veus? La tormenta és això, és la tempesta. Et fa patir molt i estàs sempre de mal humor o poc aplicada constructivament, saps? Estàs més destructiva, diguéssim, en aquesta situació. I tu voldries ser més alegre i no pots, perquè t'has de ficar en una posició d'autoritat, de més poder, saps? Més empoderament. Estàs obligada a fer-ho, obligat. Veus? El Thunder és el rayo que d'alguna manera te demostra que tu has de trencar en algo, has de destruir, has de ser d'esta manera, saps? De moment. No pot ser d'una manera dolça, suau, tranquil·la com voldries, sinó que has de fer el paper d'ogro, com aquell que diu, de sargento, no? Sergent. Sempre així manant i sempre a males. Potser me recorda el meu cas, que sóc un professor i si no aplico la mà dura una mica en alguns moments, estricte, no em fan cas. Llavors he de ser sempre este paper, he de fer el paper de dolent, com aquell que diu, saps? I ara és este moment, estàs en este moment. No, està com bloquejat l'alegria, saps? La calma i aquesta manera de ser més dolça. I aquí diu el The Shot, que vol dir anar al blanc a lo important, a lo que realment t'ajudaria, que és senzillament pues, en l'energia que tu tens impactar els altres, ¿vale? Sempre buscar la teva millor energia. I finalment de sleep, també l'energia a nivell de dormir, de descansar, saps? També has de buscar les dues coses. Si tu no descanses no podràs tenir este paper diguéssim, com ho diria, disciplinador, saps? Necessites ser disciplinat i disciplinada per a disciplinar els altres. I la manera de disciplinar és descansar. Si no descanses, tu no pots estar en condicions d'afrontar la necessitat que tenen els altres
de tu, de la teua guia, també, saps? Del teu lideratge i de la teva energia. Si et quedes sense energia no serveix per res, no serveixes, saps? Llavors has d'intentar descansar i dormir. I finalment te surt que has d'anar avançant, pas a pas. The Arrow és una fletxa que va avançant i es va guiant pel vent. És diferent de The Shot. The Shot va directe al camí, al destí, i The Arrow pot desviar-se per arribar al mateix punt. Però sempre entremig està el descans, perquè si no, no pots anar avançant en les teves metes. Vale? Això seria el consell que et dona. No només descansar, sinó també aplicar-te a una disciplina que pugui superar les tempestes, aquests moments de disconfort, de desil·lusió, de desconfiança fins i tot, a nivell laboral o familiar, per a que tu puguis redirigir la teva pròpia energia cara al control dels altres que necessiten la teva guia, saps? Aquells que estan en menor situació, que potser són més petits, o per exemple fills o alumnes, el que sigui, en la teva situació, adapta-ho, ¿vale? Això seria per una banda. I la segona opció, a veure, avui ho faré curtet, però a part d'això farem un story cubes per a veure què ens ensenya. Aquí tenim la segona opció, ¿vale? És les cartes de Sakura, perquè l'he triat, l'opció del quars blanc. El quars blanc diuen que va bé per a les emocions, mentre que l'amatista va bé per a l'aspecte espiritual, perquè és com més de Piscis, mentre que el quars blanc és de... podríem dir que és de tots o més de terra, no? Més dels signes de terra. Això alguns estan invertits, em sembla. No sé si està bé això. Bueno. Mira, en esta carta, en esta baralla, em surt la mateixa de moment. The Shot, partint una mica del final de l'altra. És graciós. Però bueno, vol dir que tu d'alguna manera te notes que has avançat i vols avançar més lluny. No en tens suficient en el que has fet. Has d'avançar una mica més. Llavors, una de les opcions... Ara et trobes en una situació d'estancament i podries... Una opció és quedar-te estancada o estancat i no avançar, ¿vale? Però si tu el que vols és avançar de manera directa, t'aconsellen una altra cosa que no sigui quedar-te quieta o quiet. T'aconsellen l'equilibri, ¿vale? L'equilibri vol dir entre la teva part masculina i la teva part femenina, el yin i el yang, i també l'energia activa i passiva, no? El dar i recibir, el donar i rebre, l'equilibri en tots els oposats, ¿vale? Sempre has de buscar no pas el terme mig, sinó la millor situació en què et pugues trobar al moment en què et trobes, ¿vale? Vull dir, si per exemple, no sé, estem patint una malaltia, doncs busques l'equilibri seria la salut, que ja t'ho equilibra tot. No és el terme mitja malaltia, no? És la salut plena, no? Sempre tot és de cara a lo millor possible. Això és l'equilibri, perquè si no, l'energia és a perdre, aquest equilibri, saps? Llavors, no sé, en el teu cas, a veure què mos diu més. Quin consell ens dona per a l'equilibri? A veure, no has de sortir dels loops, vol dir dels cercles viciosos de pensament, de sempre donar-li voltes al mateix, ¿vale? De com arribar a un puesto, com arribar a un termini, a una idea, a un projecte. No es tracta de pensar-ho molt, es tracta de fer-ho. Estan dient, no et congeles, no et quedes en incapacitat, tu saps decidir, tu saps aplicar-te, no sigues una persona indecisa perquè no tens per què seguir. Hi ha molta energia de Libra, perquè surt el Libra, però a part és que el Libra és així, és de donar-li voltes a les coses, de no decidir-se, d'estar sempre postulant un munt de variables, i la idea és, no, trenca això ja, vés a per totes. Me recorda la carta de l'as d'espases, de l'espasa. De sleep també et parlen aquí. Vol dir que si descanses trobaràs millor la solució, perquè és una manera de meditar, descansar, saps? Te pot anar molt bé, t'ajudarà. Descansa i trobaràs la manera de sortir del loop. I a veure què més, queden dues cartes. The Flower, t'està sortint cartes similars a les anteriors, que curiós. The Flower vol dir és una carta de donar alegria, però en aquest sentit bellesa també al món, ¿vale? Al teu món. O sigui, vol dir que si dorms te trobaràs més bella, més vell,
saps? Més guapo, més guapa. Per què? Perquè tindràs una energia més elevada, una vibració més bona, saps? I això podrà connectar més amb la gent. I estaràs més alegre i tot anirà millor, ¿vale? Si descanses. Que el problema estem en que estem en una època en què tots necessitem molt de temps de fer esforç. I aquí te diu, retorna en este descans. Retorna als moments en què estaves tranquil·la o tranquil, mirant com passava el temps i no passava res perquè tenies temps. I ara, en canvi, com no tens tant de temps perquè pareix que digués que tot ho volen ja a tothom, doncs te sembla que tot va molt ràpid. I és veritat, hem canviat una mica en això, perquè la tecnologia ens fa viure més ràpids. Però aquí diu, torna a lo natural. Torna a lo natural, ¿vale? Tinc un malet al dit, però no passa res. Torna a lo natural i per tant guanyaràs ja en equilibri, sempre. Vale? Això sempre t'ajuda. I finalment un consell que et pugui dir ara mateix, per a les dues opcions. Vale? Un consell dels daus, els preciosos que hi ha. Són una passada. A veure. Algo bo per a tots. Mira, t'està parlant de lock altra vegada. El mateix que sortia a la primera, t'ho està dient aquí. Lock. Tens bloquejat, d'alguna manera m'està dient l'aprenentatge en algun sentit. El poder aprendre, perquè m'estàs sortint dues vegades el coneixement teòric, acadèmic. Tens bloquejat una mica l'aspecte del xacra de l'intel·lectual, el del tercer ull. Sí, és el segon, de començant per dalt. Crec que és el sisè llavors en tot. No, espera, el sisè? Sí, no? Sí, perquè el cinquè és la veu. Este se representa el sisè. D'alguna manera te costa aprendre les coses que has d'aprendre perquè ja estàs molt saturat. És que se nota molt. Es torna a sortir al descans, és que fixeu-vos. És que és increïble. M'ha sortit així, com a tal, espera. Torna a sortir... Espera, que estava així, el bloqueig. Torna a sortir la necessitat de descansar, ¿vale? Descansar és vital, clar, és que si no pots descansar com has d'aprendre nou coneixement? No podries assimilar res, perquè les neurones també necessiten el seu processament. Si el cos i la ment no para de treballar, que el cervell no para de treballar, vale, però la ment ha de descansar conscientment, la consciència no ha d'estar sempre activa. Si no, això és una despesa molt gran d'energia. Què t'està dient? Surt l'energia. Necessites renovar l'energia, és que t'està sortint el mateix. Renovar l'energia, perquè ja no pots aguantar més i t'acabaràs quedant deprimit o deprimida, perquè és que en aquest estrès, aquesta ansietat, aquesta depressió i tot que hi ha al damunt, no... te farà una muntanya, no? És això. Una torre, no? Una torre que pot trencar-se. La idea per a mi és trencar en este aspecte, que és com si fos un paràsit que t'està afectant malament, saps? Perquè tot això no és que t'estigui parasitant res. El problema ni hi ha cap ente dolent ni res. Aquí el problema està en la pròpia inèrcia de la vida que has portat, que sempre és de fer més feina, de fer més aprenentatges, de fer més coses. En el meu cas me passa també que necessito més descans i estar més en contacte amb la natura, perquè això és el que me portaria una calma major, saps? Una calma i una energia més bona. Sí? Aquí si ho veieu tots, no sé si es veu tot. A veure, així es veu millor potser. L'ordre. Bueno, l'ordre l'he decidit jo, però entenc que és correcte. I este... Vale. I finalment te diu com a que les notícies estan influint una mica malament en el teva salut mental o inclús tranquil·litat, perquè no te deixen descansar bé. Saps? Hi ha coses que te tormenten de coses que passen al món, guerres i això. Arriba un punt en què si no podem fer res, el millor que podem fer és ignorar-ho i centrar-nos en nosaltres, perquè no serveix de res que coneguéssim de tot i no puguem aplicar el que coneixem per benefici dels altres i nostre, enteneu? És molt important això, és com centrar-nos en la nostra pròpia vida, això és ser estoic també. Els estoicistes tenen raó en això. O sigui, no podem aplicar-nos en tot perquè no acabaríem mai i el que provocaria és estar boig, saps? Perquè no podries arribar a tot. No som déus completament. Som humans sobretot, llavors estem limitats al context.
I necessitem menjar, necessitem dormir, necessitem recuperar-nos en moltes coses, i això és bo, saps? Fer aquest procés de sanació és importantíssim, perquè després d'això, quan t'alliberes, te ve l'arquiris, vale? És algo bo. Salut. Vale, pues espero que vos hagi agradat i que s'hagi sentit bé, i mos veiem en un altre moment. El que faré és d'agraïment tirar una mica de xuf-xuf per a donar gràcies als déus, o com ho vulgueu dir, a les guies, als astres, a la fuente, la font, normalment es diu així, perquè m'agrada molt dir la font, perquè és com que s'està brollant, està sortint del tot, no? De l'univers. És molt bonica aquesta metàfora, i trobo que té molta certesa, perquè sempre va començar tot en un caos infusorium, no? Com una mica una bruma d'aigua i boira, en la qual podria ser que fos l'estancament de la font, però quan la font va començar a brollar ja van sortir altres rius i altres moments, altres situacions boniques, no? De la vida, del no-res, potser a vegades, si Déu ho ha creat el no-res. Això ja és molt debatible, però bueno, està molt guai pensar-hi, a mi m'agrada la filosofia. Vinga, un xuf-xuf, iau. Vale, gràcies. Vinga, mos veiem. Adeu, que vagi bé. Bye, bye.